La población de la región va a pasar hasta el año 2030, en los próximos 20 años, de 270 millones a 370 millones de habitantes, que hay un proceso de urbanización que lleva implícito un aumento del consumo de agua por habitante, que hay un aumento de una presión, y aquí hay una relación interesante con el tema de la seguridad alimentaria, un aumento de la superficie de tierras cultivables que hace que para el 2030, por ejemplo, se prevea un incremento del 58% de las tierras cultivables en el este del Mediterráneo y el 38% en el sur del Mediterráneo, y eso implica un incremento del consumo de agua, y hay un incremento de una de las pocas industrias en las que el Mediterráneo es competitivo, que es el turismo, que también es un gran consumidor de agua. La combinación de todos esos factores hace que las proyecciones más conservadoras sobre la disponibilidad de agua por habitante en la región prevean que para el año 2030 se reducirá de media en un 40%. Y estamos ya hablando de regiones, lo hablaba con Bishara Hader hace un momento, de países, en muchos casos, que tienen un consumo por habitante de agua muy inferior a el de los países europeos. Es decir, claramente, desde el punto de vista de la realidad del agua, estamos ante una situación extrema y límite, que de forma casi natural, salvo intervención desde las políticas públicas y la cooperación, genera conflictos. Y los conflictos más primarios y más difíciles de resolver, o más fáciles, como diré al final, que son los conflictos por la supervivencia. ¿Cómo se puede afrontar esta realidad que presentaba de forma muy sintética? Hay cuatro enfoques, seguramente hay más, cuatro grandes enfoques posibles. Uno de ellos es el medioambiental. Es por lo demás el que se está privilegiando de alguna manera en los últimos años. Un segundo es un enfoque desde los conflictos, es decir, hablaré de ello después, los conflictos generados por el acceso al agua, pero también los conflictos derivados de la gestión del agua. Un tercer enfoque que me parece fundamental y en el que a mí me gustaría subrayar, que es un enfoque del acceso al agua de derechos humanos. A mi juicio, la disponibilidad de agua es, ante todo, y no hay que olvidarlo, una necesidad básica para las personas y, por consiguiente, una cuestión de derechos humanos, y ese es un planteamiento muy poco extendido en el análisis de estas cuestiones, y una cuarta forma de enfocarla, que también suele recibir mucha atención, que es el enfoque de las infraestructuras y de la gestión del agua, que es fundamental. No hay que olvidar que entre el 40 y el 50% del agua disponible en la región se pierde en las conducciones. Yo diría que la negociación de la estrategia del agua ha sido uno de los ejemplos y de los buenos ejemplos de cómo hay que trabajar en la cooperación euromediterránea. Se consiguió elaborar un buen documento que consiguió el consenso de los Estados miembros y que no se aprobó por la forma de mencionar los territorios ocupados y sobre si se debía aplicar a los territorios ocupados y no. Y, de nuevo, no estamos hablando solo de Palestina e Israel, estamos hablando de Chipre, donde Chipre en un momento determinado decía no, pero y Turquía, pero eso no se va a aplicar al territorio ocupado de la isla de Chipre. En cualquier caso, quiero señalar una cuestión. El documento es un documento muy bueno, pero al final es un documento que adopta un enfoque realmente integrado de la cuestión del agua y de la gestión del agua, adopta un poco cuál es el consenso entre los expertos sobre lo que debería hacerse en este ámbito, y en ese sentido el artículo que escribí en el Anuario del Mediterráneo, publicado por el IEMET y por CIDOB en 2008, que prefiguraba cuáles podrían ser los elementos de una estrategia mediterránea del agua. Bueno, exactamente esos elementos estaban recogidos, porque recogen el consenso de los expertos en esa estrategia. Se ha insistido mucho en que ha sido el conflicto árabe-israelí el que ha impedido su aprobación, pero yo quisiera, para acabar, señalar dos cuestiones que me parecen fundamentales y de las que no se hablan tanto.
La estrategia, al final, que habla de gobernanza, de cambio climático, de gestión de recursos, de eficacia, de todas las cuestiones que hay que hablar, es un plan de acción, pero no asegura ni los recursos, ni las instituciones, ni los planes temporales, los calendarios, para pasar de ese plan de acción a la acción concreta. En ese sentido, es una manifestación de buenas intenciones, un primer paso muy importante, pero en sí misma, por sí sola, no garantiza ni los recursos ni los esquemes institucionals per a resolver ningun d'aquests problemes. Podem dir que fins ara hem gaudit dels beneficis d'aquesta subvenció dels combustibles fòssils que la natura va fabricar durant milions d'anys i que ara també patirem els costos, que són escassetat d'energia i en aquest cas també vinculat amb això escassetat d'aigua, perquè l'escassetat d'aigua té molt a veure amb l'escassetat d'energia. Jo sempre dic benaugurats als països rics o als països amb recursos de la Mediterrània perquè tenen la població a la costa on tenen el mar i si tenen energia poden fer dessaladores i per tant s'ha acabat el problema i això es pot aplicar a Algèria perfectament, que tenen molta energia, i es pot aplicar a la gran majoria de països mediterranis, per tant el problema al final no és l'aigua, el problema de l'aigua és gestionar-la bé i és prioritzar que tothom en tingui, però el problema al final pot ser i serà l'energia, i per tant l'aigua està una mica vinculada a la qüestió energètica. La intensitat dels impactes del canvi climàtic i de l'escassetat d'aigua depenen de l'ús d'energia, com he dit, i també al revés, hi ha interaccions i sobretot que no som conscients de fins a quin punt la nostra societat i també la disponibilitat d'aigua a un preu assequible depèn dels combustibles fòssils i en especial del petroli. I finalment que les alternatives estan molt poc desenvolupades i que no són clarament viables a gran escala. Per acabar, diria que la regió mediterrània sí serà una de les regions més impactades pel canvi climàtic i la crisi energètica. Jo diria que ens ha tocat la grossa, especialment en quant al canvi climàtic, perquè tots els impactes documentats de canvi climàtic en principi són negatius i més aviat forts, i perquè els països mediterranis en la seva gran majoria depenen fortament dels combustibles fòssils importats, excepte el cas d'Algèria i de Líbia, però bàsicament la resta són molt dependents d'aquestes fonts d'energia. L'escassetat de l'aigua de la Mediterrània és relativa, el cas d'Almeria crec que és molt paradigmàtic, abans s'ha comentat, és la zona més àrida de l'estat espanyol, amb 200 mil·límetres de precipitació, amb una agricultura superintensiva d'hivernacles, amb un consum molt alt d'aigua i amb un gran negoci. Resulta que hi ha la dessaladora més gran d'Espanya, a Carboneres, de la qual només s'està utilitzant un 20%. Ergo, aquesta necessitat d'aigua que deien que era tan urgent, doncs és relativa, depèn del preu, és a dir, simplement no compren l'aigua a la dessaladora de Carboneres perquè és més cara que seguir sobreexplotant els pous, fins que puguin. I per tant és un problema de mala política de l'aigua, de mala gestió de l'aigua, de gestió ineficient de l'aigua, però no de disponibilitat de recursos, especialment per a l'abastament urbà i per a les necessitats bàsiques, que sempre pot estar garantit en el context de la Mediterrània, si es fan bé les coses. Només es pot parlar d'escassetat real en alguns països de la riba sud i, insisteixo, si es prioritzés en quant a l'abastament urbà probablement tampoc seria cert. Tanmateix, aquesta situació s'agrejarà degut al canvi climàtic, al creixement de la població i al manteniment del model econòmic basat en el creixement. La societat en general i la de l'aigua la sostenibilitat en general i la de l'aigua en particular passa en primer lloc per l'establiment dels límits en la utilització de recursos i en segon lloc per la seva gestió eficient. Per a mi aquesta és la idea clau. Primer els límits i després la eficiència, no al revés, perquè eficientment podem eixugar l'Amazones. Anem fent gestió eficient dels recursos fins que els esgotem. Allarguem l'agonia del sistema, però si no diem que aquest sistema té una capacitat màxima de consumir X aigua o energia o el que sigui, doncs l'únic que fem és agreujar el problema perquè després quan ens arribarem al límit serà molt més difícil d'arreglar-ho. Per tant, el problema és que ara ni tan sols estem ja fent una gestió eficient. Té que veure amb els preus, té que veure amb moltes coses, ara no entrarem, després ho podem debatre, però la cosa va per aquí. La conca de l'Ebre i el Delta, com a àrea representativa d'altres sistemes mediterranis, patirà escassetat d'aigua i d'energia, conflictes per a l'ús de l'aigua, impactes creixents de temperatures extremes, pèrdua de biodiversitat, increments de salinitat i riscos d'inundació, entre altres. Finalment, a mesura que ens endinsem en el segle XXI i incrementem els efectes del canvi climàtic i l'escassetat d'aigua i d'energia, els beneficis que proporcionen els ecosistemes a la humanitat seran més evidents i necessaris. Ara, aquesta disponibilitat massiva d'energia barata emmascara totalment la nostra dependència dels ecosistemes i dels serveis que ens presten. Això es farà cada cop més manifest a mesura que passin les dècades. I que, per tant, les prioritats socials, econòmiques, polítiques i ambientals canviaran a mesura que aquest nou escenari es vagi imposant. I que penso que cal un debat a fons sobre la sostenibilitat al segle XXI. L'alternativa al creixement sostenible, que és el que tenim ara, ja no és el desenvolupament sostenible.
jo considero que hem perdut el tren, sinó el de creixement sostenible com a alternativa al col·lapse socioecològic si no fem bé les coses.